això, teniu en compte, alguns sou família, dels que actuaran, teniu en compte doncs, això, que és una experiència, és un néixer o un sortir de l'armari del teatre, és començar i que tots ells ho estan fent, ho han fet, ho han treballat amb molta il·lusió. Nosaltres a l'Alcavot estem molt contents, molt satisfets i molt agraïts perquè hagin volgut participar d'això, perquè també a nosaltres ens han donat vida. I els agraïm al Francesc que es deixi les obres, a ells que vulguin viure i estimar el teatre i a vosaltres que vingueu avui i gaudiu, anava a dir patiu, però no, que gaudiu del que farem. Segur que sortirà molt bé. Gràcies per venir, no us entretinc més. Seran 3 obres, us explico una miqueta com era la mecànica. Començarem la primera obra i quan s'acabi, després de saludar, aplaudir, perquè clar, aplaudireu molt. Una cosa que no està escrit. Un cop s'hagi acabat els aplaudiments i tal, doncs encendrem els llums, treurem l'escenografia de la primera obra, posarem l'escenografia de la segona obra, seran potser 5 minutets, una mica de paciència, serà el temps perquè podeu pair tot el que heu ringut i això i descanseu i agafeu forces per la segona. I quan s'acabi la segona faran el mateix, d'acord? Tot plegat, 3 obretes, us ho passareu molt bé i novament gràcies i anem a començar. Una cosa. Teniu mòbils, algú? Doncs si teniu mòbils, pareu-los, que no facin soroll, tot el que faci soroll, els rellotges, els marcapassos no cal, la resta de coses sí. D'acord? Doncs vinga, anem a començar, ara sí, ara ja podeu. Non vorrei parlare, ma tu sai la frase d'amore cominciata e mai finita. Tu sei il mio ieri, il mio oggi, il mio sì, il mio tu sei il vento che porta violini e rose. Certe volte davvero non mi capisco. Violini e rose le posso sentire quando la cosa mi va, se mi va, quando è il momento e dopo si vedrà. Una parola lunga. Parole, parole, parole. Ascoltami. Parole, parole, parole. Ti prego. Parole, parole, parole. Io ti giuro. Parole, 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 soltanto parole, parole, parole. Ecco il mio destino. Parlare. Si te'n vas, et deixo. No queda prou. Sembla que sigui ell qui m'abandona. He d'escriure-li pensant que la carta pot transcendir i que la poden arribar a llegir altres persones. No he deixat cap possibilitat a que em puguin fer interpretacions interessades.
jo tinc molt poca paciència, ja ho saps. És més, ja ho sabies quan em vas capficar el que anéssim a viure junts. Hauries d'haver pensat que això nostre, que allò nostre, no tenia cap possibilitat. Una persona com jo, una persona que es dedica a fabricar molts encreuats, és del tot incompatible amb algú que es passa el dia fent soroll per tot i a tota hora. No pots fer res sense una sorollada terrible i assordadora. A vegades penso que fins i tot ho fas expressament. Martell! Eina de percussió que fa un soroll terrible. Martell! Si és que em sé les eines de totes les eines del ditxós taller. I clar, els meus mots encreuats se'n ressenten perquè vinc a col·locar-hi ferralla d'aquesta. Que si gúbia, que cisell, trepen, toril, martell... Calma't, calma't. Inspira. Expira. Això. Ja. La capçalera. Hem de parlar? Sí. Que ben mirat. També li podria dir... T'he de dir una cosa. Bona o dolenta? Què? La cosa. És bona o dolenta? Doncs depèn de per qui. Per mi, per exemple. Bona o dolenta? Possiblement dolenta. Ui, doncs ja te la pots venir a estalviar, Escolta, em pots dir què volies? Sí, per poc me n'oblido. Avisa el teu amic, el llauner. Però digue'm per què? Doncs perquè la cisterna del lavabo del meu estudi perd. Clic, clic, clic. I jo, amb aquest soroll, no em puc concentrar. Mare meva, quina barra que té! Mare meva. És que espero que no ho facis expressament, però no, ell és un artista. I aquesta cosa tan terrenal i polsegarívol. Polsegarívol? Aquesta paraula no existeix. Polsegarívol. És ben maca i sona bé. Me l'apuntaré. Ja tinc un neologisme. Polsegarívol. Relatiu a allò que deixa polseguera. Ja m'estic desviant, perquè clar, ell, a la seva existència etèria, ni se n'adona que ha escampat un munt de porqueria al terra, a l'escritori, al meu ordinador, als meus llibres, les meves eines de treball en definitiva. I ara busca-li un llauner perquè no sé què cony li passa a la cisterna del lavabo. Encara no sap que jo no sóc la seva secretària. Però clar, com ho ha de saber si sempre faig tot el que em demana? És que això no pot continuar així. Amb qui parles? Amb mi mateixa. Ja t'hi entens? Amb qui? Tu mateixa. A vegades em costa, no et pensis. No, a mi també em passa, També et Això- costa. Sí, això de parlar amb mi mateix. Bueno, se'n diu introspecció. I ja ho sé, se'n diu introspecció. Et penses que només tu hi entens de paraules? Introspecció. Sí, se'n diu introspecció. Introspecció. Mira, fa 4 dies no em van fer una visenda. Es pot saber què volies? No vols que tinc molta feina? Sí, res. Ja no cal que l'avisis al teu amic, el llauner. No. No, ja ho he solucionat jo sol. Doncs mira, molt millor. Així m'estalvio uns calarons, que ja convé. Pesada, Ja ho sé que són els teus diners. No fa falta que m'ho recordis cada dia. No està de més recordar-t'ho de tant en tant.
Vés a saber si aquesta polsegota que fas t'obstrueix alguna artèria del cervell. Polsegota? Polsegota? Aquesta paraula tampoc existeix. Polsegota? Mira, que també me l'apunto. Ja tinc un altre neologisme, que es diu de la pols que pesa. Que la pols pesa. Això ho saps, oi? Que si sé el què? I ho veus com sempre sembla que no hi siguis. Et dic que la pols pesa. Sí, ja ho sé que pesa. Agafa 1 quilo de pols i ja veuràs com pesa. Com a mínim 200 grams. Oh, noi, que n'ets a talòs. Coi, 1 quilo de pols pesarà 1 quilo, això és obvi. No tan obvi, No tan obvi. Agafa 1 quilo de pols i 1 quilo de ferro i posa'ls en una balança. Ja veuràs ja cap on es decanta. Estàs de broma, oi que sí? No. Per què? M'estàs dient seriosament que per tu pesa més 1 quilo de ferro que 1 quilo de pols? Obvi. Ai, obvi. Boví, que és el que ets tu. M'estàs dient que porto banyes? El que t'estic dient és que aquí l'única persona que posa els diners sóc jo. Els diners, ja ho sé, perquè em va fallar aquest galerista. Que si no ara m'estarien traient les escultures de les mans. De les mans. Sí, clar. És o no és? Bé, És o no és? deu ser. Ja te puc ben assegurar que sí. Escolta, no tenia malament una miqueta més d'humilitat, Que aquell galerista només ha patit que tenies unes obres interessants. I arrel d'això, tu t'has creat aquí una història que ni la lletera. La lletera, Sí, la lletera. la condensada. La que et sembli. Tu també ets una crac. Què dic una crac? Una eminència donant ànims. És que, ja portes què? 2 o 3 anys que no vens res? Jo m'hi esforço. Sí, no? Ja el veig, ja el teu esforç, sí? A fotre'm el cap com un timbal i quasi aconseguir que no pugui fer bé la meva feina, cosa que ens abocaria els dos al precipici. I això no pot continuar així. Mira, estic amb tu. Tens tota la raó. Això no pot continuar així. Mira, oi, doncs ja era que te l'adonessis, perquè siguem sincers, Qui creus que t'hauria de comprar una carrosseria abunyegada? Els bons de les carrosseries els faig jo, I penses que no sé, que t'acarnisses amb la No planxa? m'acarnisso amb la planxa. És una intervenció artística. Oh, art, bueno, disciplina en què hom dividir els coneixements humans. Mira. Fins i tot t'ho diré més clar, tu. Que corresponien aproximadament als ensenyaments impartits des de l'antiguitat en els 2 cicles del trivi, gramàtica, retòrica i dialèctica, i del quadrivi, amb aritmètica, geometria, música i astronomia. Oh, que n'ets de culte, Però si això és el que faig jo, art, amb tota aquesta botifarra de paraules que has pronunciat. No. Tu colpeges amb un martell, Eina de percussió, normalment amb una cabota de ferro o acer, a forma allargada, fixada formant una T amb un mànec, normalment. Oi, vigila amb el parquet. Normalment, Estic de fusta. completament esglaiat. M'ha perdut i destorinxinat amb tanta sapiença. Desdorinxinat? Jo també em sé inventar paraules, M'has sabut desdorinxinat? No, que sembla un producte farmacèutic, això. Escolta, em poso jo a fotre cops de martell a les carcasses que tens a fora? Carrosseries. O també podríem dir
suport material on aplicar la meva creativitat conceptual. Oh! Mira, seria com seria? Paraula de 8 lletres, formada per 7 os i una H al final, que no sona, i vas allargant la paraula fins que et queda sense aire als pulmons, Cita requerida. Idem del que he dit abans. Mira, no és una paraula, És una exclamació. Tranquil·la. Mira, escolta'm, per si de cas t'has quedat sord amb tant abunyegament, llegeix-me els llavis, d'acord? No puc més. Capitxi? Capitxi. Ara havies de dir capito. Ai, no dic que m'has entès. Mira, ja t'ho he dit, És la meva feina la que s'ha de ser. I la meva feina, vulgui o no, és la meva vida, la que m'alimenta. O sigui, que m'hi va la salut, jo no puc més, no em concentro, estic dels nervis, estic fins i tot ansietat. I paraula d'11 lletres, taquicardia. Entenc que estiguis una mica trasbalsat. No, rai si només estigués una mica trasbalsada. El que estic és a punt d'una necrosi localitzada amb una porció de la parènquima deguda a la falta d'irrigació per obstrucció trombòtica o embòlica de l'artèria o artèries corresponents. Altrament conegut com a infart. ¿T'he enterat, xaval? Enteradíssim. Era difícil, no estar amb tot aquest desplegament d'informació. De tota manera, t'he de dir que tens tota la raó. Ah, sí? Sí. Ja t'ho he mig anunciat abans. He començat a fer un canvi en el meu llenguatge artístic. Escolta'm, i no et convindria més buscar-te una feineta normal, així com tothom? M'estàs dient que enterri la flama creativa que porto dins? No, el que t'estic dient és que em deixis viure. Jo? Jo? No em diràs que tens alguna queixa de mi? Però és que tu estàs sord, que no has escoltat res de tot el que hem estat parlant. Ho deia seriosament? Exagera. Jo exagero. Esclar que exageres. No deu ser bastant dolent al meu costat. Siguem clars, Enamorament, del que se'n diu enamorament, doncs no, ja no hi ha aquesta passió i els revolcons dels primers mesos. Que és normal, sí, potser sí que és normal. Però i l'afecte? L'afecte, que és el que queda, una vegada la passió ha marxat, queda l'afecte, doncs no. Ja. No, jo ho deia ja al Capri, L'amor se'n va, però ella es queda. Molt graciós. No tenim ni passió, ni amor, ni estimació. Continua. No, i et sembla poc. És que trobo que em fas un gramassa, exageres una mica, no deu ser bastant dolent, Mira, jo havia començat per escriure una carta i així explicar-t'ho tot. No saps escriure, tu com que saps escriure, doncs mira, m'escriu una carta, i ja està. I jo ara què faig? Què faig? Clar, jo no sé escriure, ara què haig de fer jo? Què haig de fer? Mira, cara, ja ho sé, ja ho tinc. Et faré una escultura ben abunyegada. Això, tu fes-te-lo fes. És que trobo que em fas un gramassa, no deu ser bastant dolent. Ah, sí, i tant. Escolta, no tindríem pas una bona nit. És que hem de celebrar alguna cosa. Celebrar no, però ja que estem entrant en aquest terreny, potser ho faria tot més digerible, no trobes? Noi, mira que en tens unes. Ai, sí. Es pot saber on vas ara? Vaig a buscar 2 gots. No voldràs que bevem a morro, no? Ves per on? Has donat un finolis, tu. No sé si ho estic portant massa bé, això. Però bueno, estem sent civilitzats, Que ja em sorprèn.
A la teva salut. A la teva. Oh, la teva. A la teva. Vols parar de dir i de fer ximpleries, que això és seriós? Sabia que tard o d'hora arribaria a aquest moment. Ah, sí? Sí, sabia que et cansaries de mi. Noi, és que no sé si ho veus, que... això... Ho veig perfectament, no cal afegir res més. Però t'he de dir que jo havia començat a fer un canvi que tu no has apreciat Un canvi en què? en les meves escultures. Ah, era això! Era això! Clar! És que... Noi, què vols que et digui? Potser és que en lloc de donar, què? 400 cops de martell... Escolta'm, és que tot és art, Jo potser és que em falta aquesta vena artística que tu tens. Però això, què et deia? Si en lloc de 400 cops de martell ara em dones... 350. No. 375. Mira, noi, tinc l'oïda fina, però no tant. És bonet aquest dia, oi? Clar, està cal coca. Cal coca. Sí, clar, cal coca. Clar. Ja deia jo, els que tenen molt bo tot allà. Cal coca. Que és bo, sí. Que és bo, sí. Que cal coca tenen un gust molt bo, Cal coca, Sí. Mira, tant. És que està bé així, Està molt bé aquest dia, sí. Oh, va, una miqueta més, Va. No. Si no s'esbrava. Què? Veu. Aquesta dona, va. Escolta, tu saps qui és? En George Segal? Sí, un actor. També. Però jo preferia a l'escultor. George Segal era un escultor nord-americà que feia figures realistes amb guix. Doncs no em sona. A mi només el cap l'actor. Jo és que sóc més de cinema, saps? Mira, doncs, si hem de ser sincers. Una mica. Tu m'has sentit a dir-te mai, siguem sincers? Què dius? Doncs això, tu m'has sentit a dir-te, siga sincera. A què ve això ara? Doncs que no hi ha res més insolidari, més insostenible, més inalienable. Inalienable. No m'interrompis, que queda bé aquí, home. Sí, inalienable. No hi ha res més inoportú que la sinceritat. La covejada, la cacarejada sinceritat, Quan un fa una cosa malament, però ho sap, no fa falta que li refreguin les seves mancances pels morros, Inoportuna sinceritat. Et seré sincera, És el proper pas cap a una futura punyalada. Ara ja no sé de què estàvem parlant. Ja no me'n recordo. És que em fas perdre el fil de la conversa. Pots saber què fas ara? No dius que has perdut el fil. Però estic buscant a veure si ho trobo. Inaudit. Completament inaudit. Aquest home no té remei. No, si és que... Ja m'ho deia el meu pare. No et fiquis mai un artista a casa, que no aixecaràs mai el cap. Quanta raó que tenia. I jo li deia que no, pare, que no, que ell és escultor. Pitjor em deia un escultor. T'ho emmerdarà tot i no vendrà mai res. A la ruïna que et fotrà. Clar, jo el que hagués volgut, que jo m'hagués casat, seria amb un arquitecte, amb un enginyer, amb un advocat. Sort que ara és mort i ja el que va morir ja no es queixa. És el que té això, que quan et mors ja no et queixes, ja no molestes, ni molestes ni embrutes, ni fas soroll. Clar. Quan et mors, ja no molestes, no fas soroll ni embrutes. Ja
sé el que faré, perquè si no, és que aquest no marxarà mai d'aquí. El mataré. El mataré. Va, una miqueta més de vi, Escolta'm, no, que el vi no deixa concentrar. Un dia és un dia, va. És que potser hem de celebrar alguna cosa, no? Jo tinc molta feina. I tant, que hem de celebrar alguna cosa, i tant. És que potser celebrem que fots el cap? Ai, ai. Quin sentit de l'humor que tens, Ets ben bé com el teu pare, que tenia aquella vena còmica, com deia allò dels artistes, com deia, allò dels artistes deia allò de... Sí, ara me'n recordo, però sí que em feia molta gràcia, quan ho deia, amb aquell posat tan senyoriu, tant com... no sé com passar... Sí, home, sí. Hasta l'infinito i más allá. I ho deia seriosament, això que jo marxés, doncs. Home, si hem de ser realistes. Realistes o sincers? Deixa'm acabar. És que són dues posicions completament antagòniques en la majoria de situacions. Si hem de ser realistes, tu i jo vam venir a viure aquí junts per la passió, per res més. I ara que la passió s'ha evaporat, què ens queda? Res, admetem-ho. No, vist així. I com vols veure? Com vols veure-ho? Jo no puc més. És que he fet un fàstic, no puc convidar els amics perquè he fet un fàstic tot brut. Tot el dia soroll, més soroll, i pols, i més pols. Si com a mínim pintessis aquarel·les, però no. Escultures havies de fer, que només amb les eines se se'n fot en l'aire tot el pressupost. Mira, sort que vaig agradar al papa, que si no, ens haguéssim hagut ja d'haver menjat totes les eines del taller, totes les serres, totes les gúbies, els taulons i això. Això només com a aperitiu, perquè el plat fort serien aquestes carcasses que tens llançades a fora al pati. Carrosseries. O suport artístic, perquè clar, les meves hortències i els meus gladiols no tenen res d'artístic, que no? I per això vas decidir llançar-hi tota aquesta merda de ferralla i de porqueria fora al pati i al jardí, oi que sí? Au, va, dona. Calma't, seu o t'agafarà una taquicàrdia. Estic tan cansada de sobte. Seu, va, seu. Sí, ja ho sé, ja cansada, oi? De mi, sí, ja ho sé. Oh, de tu també. Tranquil·la i relaxa't, Va, tranquil·la. No puc relaxar. He de fer els mots de demà, he de preparar un comiat. Va, deixa'ls estar els mots encreuats de demà, va. Total, per 4 lletres ferits que els fan, no se n'adonaran si em posen un de l'any passat. Va, deixa'ls. M'ha entrat una sola així de sobte. Va, una mica més de vi, Va, vinga. No puc. Va, molt. Tu estigues tranquil·la i relaxa't, que el nou George Segal cuidarà de tu. Així, què deies d'un comiat? Ai, ja me'n recordo. Sí, que estaves preparant una festa de comiat? O és que volies donar el passaport a algú? Sí, a tu. A mi? Ui. Tanta sinceritat pot arribar a matar. Dit de la persona contractada per matar-ne un altre. De quantes lletres, amor meu? 7. 7 lletres. Deixa'm pensar. 7 lletres. Ja ho tinc. Assassí.